Els Reis d'Orient arriben a Puig-reig. El passat 5 de gener al vespre, els Reis d'Orient, Gaspar, Melcior i Baltasar, van arribar al poble de Puig-reig. Com sempre, els Reis van baixar de la costa guiats per les torxes mentre la quitxalla i els grans miraven embadalits la corrua de llumetes que s'anava acostant. Un cop arribats al passeig, van pujar a les carrosses que com cada any els prepara la comissió dels Reis de Puig-reig. Aquest any van poder fer la cavalcada pels carrers del poble, cosa que l'any passat s'havia cancel·lat per la Covid. Televisió de Puig-reig va emetre en directe la cavalcada i la recepció dels Reis amb Josep Soler com a càmera, Romà Torres ajudant de càmera, Àngel Serra, locutor i presentador, i el control tècnic Jaume Canal i Quim Puig. El recorregut de la cavalcada va començar al passeig, davant de la piscina, passant pel carrer Major, plaça de la Creu, carrer Llobregat fins al camp de futbol, on van girar tornant pel passeig de la Via, carrer Tarragona i Girona, i van baixar pel carrer Pau Casals fins a la plaça Mestre Badia. Durant tot el recorregut van estar acompanyats per en Silvà, personatge que viu als boscos de Puig-reig i ensenya als nens i nenes a estimar i tenir respecte per la natura, i és a més emissari dels Reis. Durant la cavalcada va recollir les cartes dels infants que no havien pogut anar a lliurar-les el dia que van venir els patges a Puig-reig, ja sigui perquè estaven confinats o per altres motius. A la plaça Mestre Badia, l'alcalde va rebre els Reis amb un parlament en què va recordar el recentment desaparegut Toni Pérez, que era un dels principals organitzadors de la Festa dels Reis, entre altres manifestacions de cultura popular, com el pobillatge. Aquest any, a causa de la normativa Covid, els Reis no podien donar caramels ni llaminadures. Els infants van poder passar a saludar personalment els tres Reis i fer-s'hi fotos, però pel mateix motiu no podien acostar-s'hi ni seure a la falda com es feia abans. Entre la nit de Reis i l'endemà, tots els infants de Puig-reig, i fins i tot els que no són tan petits, van rebre els obsequis de part dels Reis amb la col·laboració dels patges que com cada any els ajuden a repartir els milers de regals que omplen d'il·lusió totes les cases. A Cal Marçal, els Reis van passar personalment a entregar els regals a domicili després de la recepció a l'església, i a l'Ametlla de Merola hi van arribar el dia 6 a les 12 del migdia.